canals i també mitjans de comunicació per fer una valoració de les declaracions del senyor alcalde que va fer el divendres passat, amb les quals ens assabentàvem d'un contracte o d'una espècie d'acord que ha signat l'Ajuntament de Gandia amb els propietaris de la discoteca Cocoloco de la platja de Gandia. Nosaltres el mateix divendres, quan vam conèixer la notícia, el que vam demanar en seguida per registre d'entrada va ser tant còpia d'aquest acord o contracte signat el mateix dia, conforme va dir l'alcalde, amb els propietaris de Cocoloco, com també una comissió d'urbanisme en la que se'ns contara el per què i com havíem acabat el dia del divendres signant aquest contracte. Perquè l'alcalde deia que feia més d'un any que estava negociant aquesta adquisició o aquest lloguer i nosaltres ens preguntem si feia quasi un any que estava en procés aquesta gestió, per què no se'ns havia comentat ni siquiera en cap comissió d'urbanisme o en cap organisme o a foro de discussió aquesta negociació. O també comentava que després d'aquest contracte farà un canvi d'usos de la platja. Nosaltres creiem que en tot cas el canvi d'usos tenia que haver sigut previ i no posterior al que està fent. Esperem que tot això estiga emmarcat en un expedient i que estiga tot en ordre. Ho esperem amb una esperança un poc buida i incrèdula, ja que els fets també fan que tinguem prou poca esperança en que aquest govern actuï de manera ordinària i amb la normativa damunt de la taula, però tenim l'esperança que ens ho mostri i que puguem discutir-ho amb el govern. Perquè són diverses coses, que és una valoració que fem sense informació, però el senyor alcalde ens està parlant de canviar el model de platja quan és el propi govern del Partit Popular el que ens ha portat, per exemple, el Gandia Shore i on s'explota el model d'oci nocturn i de despedida de solter en la seva màxima expressió. I una pregunta que li fem al senyor alcalde, anem a rescatar a tots els empresaris de la nostra ciutat que tinguen problemes de sorolls, problemes de llicències, que tinguen problemes de convivència amb el veïnat o que estiguen en fallida econòmica o en procés de quiebra? Anem a obrir una bolsa per a que tots els empresaris de la nostra ciutat en apurs se puguen sumar a aquests que ja han sigut rescatats per el senyor Torró? Perquè tornem a pervertir el sistema, tornem a utilitzar diners públics per a rescatar iniciatives privades que no tenen res a veure amb l'administració. Què fa l'Ajuntament de Gandia llogant un local d'oci com és Cocoloco? Anem a passar del Cocoloco eres tu al Cocoloco somos todos per el senyor Torró i per enllaçar amb el que estava parlant el meu company Vicent Mascarell, no pot estar demanant-nos contínuament un esforç econòmic a tots els ciutadans de Gandia que hem de fer aquest sacrifici augmentant els impostos, augmentant en més de 70 euros la despesa de cada ciutadà l'any que ve per a les arques municipals i estar gastant aquests diners en maremagnums, en lloguers de Cocoloco, en adquisicions de boleres, de cines, de discoteques. No se sostén aquest missatge i tornem a repetir-nos en la idea clau que hem mantingut durant tota la legislatura. Aquest alcalde té diners per al que vol, aquest govern té diners per al que vol i els nostres diners no poden anar sempre a iniciatives privades o a beneficiar a uns pocs en comptes de beneficiar al conjunt de la població de